¿En quién te quieres? ¿En quién te quieres? Toni? Molt curiós, que es fa sortir. Anem, encens altre. Aquí! Aquí se ve. Aquí se ve. Sí. Sí, però... I això? Vamos, más bendició. Espera, si no, no poden pujar. Eh? En això no poden pujar. Ja ve tu, Marga, estàs a davant, com els dijous. Aquí, aquí, jo. El teu vas el casco. Aquí jo, com ha dit, sentidora. Ai. Ui, ui, casco. Yes. Un casco. Oh. Un casco. Casco no. Agafes el moto, jo. Seu. Sí, és raro, perquè volen agriar. Casco, mira, casco. Seus la moto. Mira, Toni, ven tu, casco. Toni, seus la moto, men. És raro, perquè... Puja, puja la moto. Mira, Toni, se l'ha posat a una. Puja, puja. Sí. Això, sí. Toni, puja. Olé! Vull més un moment, vull de la cara. Així, així, que el dos de la cara. Mira, mira, olé, Toni! Camina, camina. Bien. Bravo, bravo, Toni. Bien, tot serio, eh? No vol riure. No vol riure. Que duit. Que duit és Papà Noel. Que tios. Tu. Puja, puja. Joan. Molt bé. Ja! Ara tu! Puja! Puja la moto teva, Toni, Joan! Puja tu, puja, Joan! Joan, vinga! Puja! No, és un com ara, en Joan és un com ara. Ai, cap enrere! Ai, s'ha perdut! Cap enrere! Però hi esteu! Cap esteu! Vinga, Toto! Vinga, Toto! Joan! Vinga! És? Tan penal! No, clar! Vamos! Seu! Tu, on esteu? Ja va ser expectació. Pipi! Pipi! Mira, mira, mira. Ai, que dolent! Que dolent! Ai, que té molt mal lleig! Joan, has de seure! Mira, l'altre, ai, fer caballito. Tot tenim-se motos aquestes, perquè era un altre color, ja era l'altre, ja no ve d'hora. I... que no venia tant. Toni, Joan, puja tu! Una bossa, pot ser. Joan, no, ara aquesta. No! Joan! No! En aquesta, tu? No! És la teva? No! Que tiene largo.